anteriorment a Pep... Quan dut l'examen? No hi pots anar. Tu vols exclusivitat sexual. Toni, tu vols tenir relacions sexuals amb altres persones? No se usa contrasenya de descompte corrent. Quin número era? 6632, putos. No venguis a donar-me consellets, perquè ara mateix no hi aniré. No t'ho vull dar consellets. T'ho vull dar òrdenes. Simpàtic. Té experiència. Jove. És un mon balde. El poble voldria saber quina casta de balde series. I quina casta de balde som, jo? Un frau. Ho diu qualcú, Pasqual, que robava calces i braques a la merceria del poble. I m'ha telefonat el gestor i m'ha dit que... Senyor Covey, us ho puc explicar. Quina llàstima, no?, que al final els altres no hi han pogut venir. El nostre grup som tres, no? En Pep... Perdó. Està detinguda. I se pot saber de què se m'acusa? Si és tan amable d'acompanyar-nos. Jo no he fet res, senyor Covey, res! Tot anava molt bé fins que el teu cunyat ha començat a difamar-me. Ex-cunyat. Sí, perdona. Sí. He sobreviscut a 3 hores d'exam. I? Jo ho he brodat. El teu sogre fa una cipinça... Ex-sogre, Pasqual. Ex-sogre. Se está haciendo un poco tarde, ¿no? Un paro. Un paro. Un moment. Febi, que és urgent. Escolta, t'he de dir una cosa. Laura, ara no. Ves a vestir-te, que encara faràs tard d'escola. Escolta, Pasqual, si ja sigues molt prest, escolta, tu has orinat mai sang? Un pare, fent jo. Si has pixat mai sang? Laureta, per favor, no me tornis a fer això. No t'ho vull espantar, però crec que tinc una cosa molt delicada. Si he pixat sang. Mon pare, fent jo. Laura, fes el favor. Aquesta sang no és teva. Què vols dir, no és meva? M'ha vengut la regla. Bé, això és molt bona notícia, no? És una merda. Més normal que he trobat compreser de ma mare, perquè si no, puc passar. Passa. Bé, si necessites ajuda, consell o qualsevol... Pare. Formatge per mi. Que ho disfruti. Gràcies. Adéu. Gràcies. Bon dia. Pep, què passa? M'han fet sortir una reunió de professors? És na Laura. Què passa? Que li ha vengut la regla. Oh. Quan? Avui de matí. Pobreta meva, i com està? No botava d'alegria, què diem? Clar, bé, per això estan nosaltres, per ajudar-la. Idò, m'apareix que no he ajudat gaire. Com així, què has fet? Perquè he vist sang, m'he pensat que era meva, m'he posat nerviós i he començat a telefonar per tot i... Bé. Ja ho sé, som un cas, però què vols? Que és un canvi molt important per ella. No necessito un pare assustat. Ja ho sé. Que tot això m'ha fet pensar que la nina torna gran. I sí. Ja no és una nina. Tinc la sensació que tot ha anat massa aviat i que m'he perdut la seva infantesa. Sempre desbordat de feina, en tantes hores fora de casa nostra, sense ella, ni... Tanmateix, per què? Per tenir què? Res, ja ho veus? Res. Vinga, Pep, això ara no ho has de pensar. No. No. Pensa que a partir d'ara disfrutaràs amb la nina d'una nova etapa. L'adolescència? Sí. I de què vols que passi gust? De no dormir vespres perquè ella ha sortit? O de veure-la arribar amb un piercing a la guixa? O de què mos ho digui? O de trobar-la besant-se amb un imberbe i mos digui que s'ha enamorat d'això? Calla, ja està. Millor que no hi pensem.
Ens ho trobarem, però... Bé, jo després aniré a xerrar amb ella. Bé, pensa, que... eh? Sí, sí, sí. És que he de tornar a la reunió. Bé. Vinga, adéu. Vinga. Un pare! Vull que vegi això que t'he duit. La papereta de la meva candidatura per ses primàries. Així la guardes i la pots posar directament a l'urna sense haver de fer cova. Te presentes les primàries? Mon pare, sí. Demà és el gran dia. I què he de fer jo? M'has de votar. No, no sé si me'n recordaré. Un segonet. Aquí tenim la papereta i un post-it que se recorda que has de votar a Toni. Que pot sortir malament? Que guanyis. Molt graciós. Me'n vaig, que tenc una agenda molt plena. I pensa, votar a Toni. Què faràs? Votar a Toni. Això. Beníssim. Adéu. Quin noi. Vols dir que no el votaràs? Ja no ho tinc clar. Josep, és el teu fill? Sí, però jo no votaré el meu fill, votaré el millor candidat. I segons tu, el millor candidat és? En Pasqual. En Toni és un candidat nefast pel partit. I, imagina't si arribàs a veure-la. Això no ho saps. Vols dir que he de votar en Toni i maldament sàpiga que destrossarà el poble? Mira, per ventura, un sol vot no canviarà el resultat de les eleccions. Però sí que pot canviar la vida del teu fill i la teva. Però ell no sabrà qui vot. Però si ho sabrà. Tard o d'hora ho sabrà. Com? Perquè t'ho demanarà. I tu li contestaràs la veritat, no l'enganaràs. Mira, per ventura, estarà bé que el meu fill vegi que son pare vota en justícia i coherència i posa per davant la raó en els efectes. I què faig xerrant amb jo? Mira, això no té res a veure. Veig si té que veure. Josep, aquestes converses nostres són la prova de que el cor sempre està per davant del cap. I punt! Fes. Bé, volia fer una sorpresa. Pep Alcover. Què trobes? Trob que t'has tornat una mica massa. De veres? Sí, no era bona, però una cosa és tenir el títol i l'altra fer la feina. Això és vera, però tu m'ajudaràs, o no? Sí. Hauràs d'aprendre a fer les fórmules magistrals. Bé, però això, quan m'hi posi, ho tindré aviat, o no? Després t'haurem d'explicar com organitzem els preparats aquí. Això ho podem fer avui, si vols. No, avui no. I de demà? Ja ho veurem. Un pare, què passa? Hauries d'estar content. Content per què? Home, ara podràs descansar. Descansar? O fer un viatge, o jo què sé. No vull anar enlloc, jo. Mon pare, idò, i llegir o cuidar les plantes. No vull. Vull que les coses continuïn com fins ara. Però ara podràs descansar i fer les coses que t'agraden. Sí, a mi les coses que m'agraden és venir aquí i xerrar amb la gent. Però si podràs venir sempre que vulguis. Però és que a mi m'agrada fer les coses, m'entens? Sentir-me viu. Tenc por. Tenc por de jubilar-me. De veure que estic malalt i contemplar com m'amostell. Mon pare.
Sí. Això d'aquest braç és un fong. Jo ara te donaré una crema molt bona. Vaja, pots anar al metge, te farà fer proves i proves, però tanmateix te receptarà aquesta mateixa. És una mostra, ja. Si te va bé, ja vens a ser aquest només. Gràcies. Adéu. Bon dia. Què? Diagnosticando que es gerundio? Metgessa i lingüista. Una joia. Saps que te puedo denunciar por mala praxis, no? Culpable. Però he de reconèixer que li estic agafant el gust en això de la farmàcia. Que quan un estudia se pensa que totes fórmules químiques, farmacologia, però hi havia una cosa que no l'havia tingut de present. Ajudar a la gente. Exacte. Que es tracta amb la gent, veure que sí que ajudes. Mm-hmm. Però mala praxis és mala praxis. Bé, idò, què podem oferir per oblidar aquesta mala praxis? Ventura, hay algo que puede interesarme? I de mirar-ho. Aquí tenim moltes coses, potser n'hi ha qualcuna que us agrada. Hombre, gustarme es mucho. Hacerme gracia, tal vez. Ah, i d'ahir demana. Demana que estem per ajudar. Creo que estaría bien una cena. Ah, idò, i serà un plaer i un gust acompanyar-vos a sopar, senyoreta. Idò, muy bien. Ah, ja està. Has vengut a la meva modesta farmàcia per convidar-me a sopar? No. En realidad he venido porque... por otra cosa. Ah, ¿por qué? Porque necesito un medicamento. Anticlímax total. Dame melatonina, por favor. Melatonina. Dulces sueños. ¿Qué te debo? Hola. Hola. Com va? Dinam? No tinc massa gana, ara. Tot bé? Sí. Jo, que tinc massa coses en el cap. Bé, idò, m'ho pots contar i t'ajudaré. És que no m'ho pots ajudar, Miquel. Són coses meves. Personals, de família. Precisament. M'estim més que no. Joana, cada vegada estàs més freda amb jo, no? No. Normal. Si tens qualque cosa, m'ho diràs. Sí, clar. Segur? Mira, Miquel, a mi m'agrada molt estar amb tu. Però... és que tinc por de no saber cap on va la nostra relació. Però com que no ho entenc, no? No hi ha res que entendre, són els meus sentiments. Troc que moltes coses no mos entenem. Però no tinc ganes de xerrar d'això ara. Bé, idò, fem un sopar avui tranquil·lament i ho xerram i m'ho expliques, no sé, no? Avui no sé si podré. Per favor, Joana, ho necessit. Ho intentaré. Laura, com va? Bé. Ben, què necessites? Te fa mal? Una mica. I de la vols un clamant? No vull res. O t'estira més unes herbes. Segur que us podria tocar altra receta que te pot anar bé. No vull res, ja t'he dit que no. Digues? Bé, deixa-la fer un poquet, només venim a cercar compreses. I de vinga, aquí les tens? Aquí les teniu totes. Sí, aquí trobaràs totes marques i mides i... Mira, aquestes mateixes, que em palden molt bé, estan fetes amb unes fibres de les que empren els astronautes. Tecnologia punta, què trobes? Quina quantitat de compreses i tampons que hi ha. No passis pena, agafa aquestes mateixes. Aquestes normal, no mos compliquem. Au, ja està. Ah, bé, partint ja. Sí, vinga, anem. Ai, mirau, quines visites. La dona més preciosa del poble i els meus ropits. Ets feix? Ja me n'anàvem. Com que me n'anàveu?
Quina frisera, com si haguéssiu vengut només ja xampú antipois. Perdona, perdona, Joana Maria, no volia. Què dius ara? Tu, d'ell se n'hi ja no està ni, no? Podrí. Que no passa res. Escolta'm, que vergonya, eh? Mira, jo tenia una cosina. Bé, era una cosina d'una cosina. I quan li va arribar el periòdic, van avisar ses cosines, ses tietes, ses... i la senyora àvia i tots els de sa poble. I llavors ara van fer una festa. Quina vergonya. Nina, escolta'm. Escolta què te diu el padrí. Tu dona-li importància i que creguis. I res més. A vos, ja està. A vos, Pep, en normalitat. Hola. La nina nostra, que li ha vengut, és... Pep, calla un poquet. Vinga, adéu. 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 Ei. Ei. Què cuines? Ei, el sopar, eh? Bé, ens hi ben divint. Escuma de patata amb aigua gratinat. No, molt més senzill. Una truita? Una truita de patates normal i corrent. Però segur que tens qualque ingredient secret dels teus. Gírgoles? No. Ous i patates. I respus, ja està bé. Vaja. Serà, seria una recepta un poc més especial. Però bé, serà boníssima. Una tenyera ja mateix. I una truita ja n'hi ha prou. Pare, tens la gelera buida? No ho sé. Com no ho saps? No. Per estar bé? Pare. Què passa? Passa que ja no vull cuinar més. I això? Per què? Perquè som un desastre. No me'n record de les receptes de tota la vida. Bé, però això perquè... Tu sempre has fet unes receptes molt elaborades. No, elaborades, amb patates i ous no són elaborades. Mira, és molt important que no t'aturis de cuinar. Per practicar. Cada dia un poquet, cada dia un poquet, cada dia... Cada dia venc aquí, eh? I me consent per veure si m've una idea, per veure si me'n recordo una recepta. I no hi ha manera, cada dia és pitjor. Però no fluixis, eh? No fluixis? Només vull recordar, saber per on he passat. Però és que si t'atures de cuinar, encara te fugiran des que hi ha més coses. I què vols que faci? Continuar cuinant? Jo t'ajudaré. Tu m'ajudaràs? Ja t'ajudaré jo. Ja me diràs com. Què faràs? Entraràs a dins el meu xapet i m'acollaràs els grampons que tenen fluixos? Faré allò que hagi de fer per ajudar-te a recordar. Tu m'ajudaràs a recordar. I doncs sí. A recordar les receptes. Ja me diràs com. I un bon començament podria ser viure junts. Viure junts ni parlar-ne. Tu i jo junts estaríem beníssim. A ta mare no li agradaria. Ma mare... Si ma mare mos pogués veure junts, estaria contentíssima. Mos pogués veure? Tu te sents? Tu m'escoltes quan parlo amb tu? T'he dit que no vull viure amb tu! Ja t'ho he dit, no vull viure amb tu, me poso nerviós, no puc més! Mon pare, no diguis aquestes coses. No, si encara he de mirar a veure què és allò que he dit, jo de deix de dir. Si, escolta, si no te contaves a teva dona, putes t'he d'anar a contar jo? Massa bé, idò. Thank you.
A tots els meus seguidors, som Antoni Alcover, avui un afiliat més que, com vosaltres, exercirà el seu dret a vot. Atenció, recordeu, eh? Junts pel Poble, Toni Alcover, candidat a les primàries. DNI, canet d'afiliat i papereta. Yep. Yep. I cap de dins. Acab d'exercir el meu dret i el meu deure com a afiliat. Recordeu, votar-ho. Toni Alcover. Toni Alcover. Has acabat la comèdia? I com que som un candidat educat, saludaré el meu oponent, encara que hagi fet una gestió en fase de 3-4 anys. El nostre partit mereix un candidat com toca. Amb un candidat com tu no poden guanyar mai les eleccions. Ja veurem. Vols saludar els nostres seguidors? Hola. Què els has de dir als nostres afiliats que ens segueixen en directe a través de la pàgina web del partit? Hola. Com veus, en Pasqual Rosselló és un candidat de poques paraules. Bé, hauríeu de... Vull dir als votants que no veig el moment de posar-me a fer feina per a aquest poble que tant estima. M'hi vaig posar fa 12 anys, però ara tinc un projecte per aquests 4 anys. Ai, quan... s'ha tallat. També quan t'havia quedat el discurs? Me sap greu. Bé, no fa res. Tothom ja té decidit el seu vot. No poden canviar res. Ah, no? No. Toni. Per què no vens aquí i et faig un vídeo amb aquesta gent? Claus, tothom té decidit el seu vot. Aprens ràpid, eh? Però has de saber que si arribasses a Sabalna, tindràs més responsabilitats de les que te penses. En Pasqui té raó. Jo crec que ja ho tens fet. I tu com ho saps, això? Perquè he anat a la fruiteria i a la perruqueria i al centre aquest que han cedit perquè els partits hi facin els seus actes. I tothom m'ha dit el mateix. Toni Alcover. No m'havies dit? Era una sorpresa. Uf. Què passa? Va, anima't. Ens fem unes selfies amb les urnes? Claus... Bona idea. Vine. Quan somrius, el món somriu amb tu. Quan tu rius... El sol brilla més llum, però quan plores arriba el mal temps. Tot torna fosc i trist i tothom vol tornar a sentir com rius. Sí, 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 divertit. Perquè quan rius, el món somriu amb tu. Quan tu rius, el sol brilla amb més llum, però quan plores, els niguls ploren amb tu. Són llàgrimes d'amics que volen tornar a sentir com rius. Mon pare t'ha superat, eh? Oh! El millor estrogonofe que he tastat en la meva vida. Deixa, deixa. Això...
Això et se recepta des de Nes i d'ell. Jo viu ja la major. De Nes, deixa el córrer, que ja te surt millor tu que ell. No trobes a faltar una espipadelladeta de sal? Vinga, però una micona, eh? Jutjo, mostra-li. Una micona, una micona. Ara, així, estàs content. Un moment. Aguanta. Veuràs. Posar sal. Facis, fill. Ja saps, jo som un poc esborbat en la cuina, però amb aquest consell que m'adones, milloraré i aviat te passaré davant. Oh, això no passarà mai. Jo no passarà. I estic a massa de la setmana passada, què? Això boníssim. Ah, no te'n recordo. Ja ho sé que no te'n recordes. No me'n recordo de la darrera vegada que vam cuinar junts. Avui? Ara? Ara? Vivim el dia. M'agradava molt de petit, quan cuinaves per tots nosaltres i me deixaves col·legiar. Sempre acabaves empastifat i enfarinolat. I ma mare sempre t'arranyava. Estava encantat que cuinàssim. Sí, però deia que tu eres un brut i que deixaves la cuina com una soll. Gelosia pura. Una ràbia tremenda. No podia reportar que els meus plats vos agradessin més que els seus. Això és vera. Però vaja, ella tampoc no era tan exigent com tu en la cuina. Però si vols fer les coses bé, has de ser exigent. Jo m'esforçava per arribar al nivell que tu volies. No, ja ho aconseguies, els teus estaldons estaven a l'alçada dels meus. Te veres? T'ho juro. No m'ho havies dit mai, en això. I de tot i que ara. Te vull demanar una cosa. Digues. Quan jo ja no me'n recordi de res i hagi perdut tots els meus bons moments, vull que els em contis, com si fossin històries, com contes infantils. Ho faràs? Sí. Sí, ho faré, t'ho promet. Per aventura, ja hauré perdut tots aquests moments i per aventura no me'n recordaré de tu. Però dono per fet que a qual te lloig. Jo sabré que t'estim. Pas, tampoc no ho hagués dit mai, això. Hem atorbat, no? Que et llevarem malament, però jo encara vull, no? Se saba. Se saba. Se puta saba. Mon pare, no sé si mos haurem passat tant de menjar. Però per berenar us bastarà, no? Ventura, ens sobrarà una mica. Bé, idò. Farem l'operació tàper. No s'ha de perdre res, tanta feina. I ara hi és, noia. Qui pot ser en aquestes hores, mèiem? Hola! A veure... Hola! Bones. I què feis, tots vosaltres, aquí? Mos han dit que hi havia un xef nou en el poble. No és un xef nou, és un xef conegut que s'ha posat les piles. Quina oloreta, això és estroganov, no? Josep. Jo no hauria de ser aquí, però que nostre, sa dona i ses filles no tornen de demanar-me el resultat de ses primaris. Seu, home, seu i menja. Com va, padrí? Ei, petita. T'he d'explicar totes ses meves receptes. I tant. Saps un secret? Les tenc escrites, manuscrites, a un quadern. Au. Quina pinta tota. Això, seis. I aquests coca-rois, de què són? Farina de xeixa en sípia caramelitzada. Oh, agafa un. Vinga, dona't sus. Endavant. Endavant.
estaré 3 dies a pair tot això. Idò, avui tenim recompte de paperetes. Si vols, els dic que t'has retirat. Ja t'agradaria. Mira, podem fer una cosa, podem fer un petit sondeig a mem qui és que guanya aquestes eleccions primàries. Però mira, deixeu anar, tan bé com està mai. Claus, tu ja has votat? En Pasqual. No, a tu, amor. 1-0. Tu, Joana Maria, què has votat? Jo? El vot és secret. A més, que no vull quedar malament en cap dels dos. Yeah, una dona intel·ligent. Molt bé, però supos que si has votat a qualcú, has votat a qualcú que sigui família, perquè jo tècnicament som família. Tècnicament perds els temps, no depèn dir res. Tu, mon pare? I jo no sé si he votat, no me'n recordo, però he apuntat en el pòstit. Fes memòria. Visualitza la papereta... Deixa'm que concentri. Hi havia un nom. Què diu aquest nom? Era... Me sap greu, Toni, ja t'ho saps que la memòria me falla. Vaig a sortir a fer. Ai, Toni, quan ni si teva pròpia família te vol dir a qui he votat. Calla, Pasqui, que anem 1-0. A més, tu tens avantatge que tens família nombrosa. Si no, les meves filles són menors d'edat, no poden votar. Pep, no me fallis. A qui has votat? A què era avui? M'ha fugit el cap. Bé, ja votaré per correu. 1-0, he guanyat. Pep, t'ho dono enhorabona per aquest dinar. Mon pare ho necessitava. I tu també. Sí, pot ser, sí. Està molt bé tot això que fas per ell. Elio, ja tenim este fill. Sí, jo pateré de matar-nos. Fem molt bé, això. U a zero, Pasqui. 1-0. T'escolti, me recordes en Margalidons. Gràcies. Té 6 anys. Perquè conserves la frescor de joventut, però amb un capet ben amoblat. Quina curtó. Res, te deix. Vaig a veure el secretari. Bon dia. Uep. Hola, te'n recordes d'això? Vaig si me'n record, en Rafel, fill de la carnissera, que va viure a Palma fins que va acabar a infermeria, que fa 80 i té els ulls verd marronosos. Me deixo qual quedada? Cap ni una. M'han dit que t'has afiliat en el partit. M'interessa la política. Veig que també t'interessa cuidar-te. Ah, mensana, incorpore ja, no? Ai, no m'aixerres italià, que me faràs perdre el control. Tu te presentes a les primàries, no és vera? Jo no sé. Me votaràs? No ho he decidit encara. Puc fer qualque cosa per acabar-te de conversa? Pentura. Vols que t'ho dugui fins a l'urna? Si ho fas, potser et vot. Ja t'ho diré on has de posar la papereta, tu. Que fort. Hola. Hola. Miquel, me sap greu, que ahir no vaig poder venir a sopar. Per un tema familiar? Sí. I què va ser? Jo vull que em contis. No, no t'ho vull contar. És un tema personal. Això nostre no és personal. No insistes, Quis. És que ho necessit. Necessit saber què passa, on som, on va la nostra relació. A la Laura li va baixar la regla. Això és tot. I? Com que hi? No sé, no em pareix greu. És natural que una dona li vengui la regla, no sé. És que tu no ho pots entendre. Perquè sóc un home. No, perquè no t'has vist mai en aquesta situació. Perquè sou massa jove. No, jo no he dit això. No ho insinues. Miquel, no vull discutir. Però ja veus que no t'ho deia mentides, que no vaig venir per un tema familiar. Jo vull formar una família amb tu. Ahir em vas dir que no sabies cap on anava la nostra relació. Idò, jo sí que ho sé. Vull que siguem família. No saps de què xerres. Ho sé perfectament. No, no ho saps, no saps què dius. Tu te penses que basta dir-ho i ja està, ja ho som. I no, això no va així. Que sí que ho sé. Ai, Miquel. Vull tenir un fill amb tu. Miquel.
Toni, Toni, què fem aquí? Tenim una missió. Sí, m'ho imagino, però no entenc per què hem vingut fins aquí. Xux. Però per què no podem xerrar normal, Toni? Per què estem fent el tonto d'aquesta manera? Escolta, ara vendran a fer recompte de paperetes. M'han d'ajudar a treure-les. No, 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 Toni, no, no. O sigui, de totes les coses que ets, l'última que m'imaginava és que fossis un trampós. De veritat, quina decepció. Que no, per dalt! No vols fer trampes? Bé... Es prefavorim Pasqual. Què? M'avui assegurar que guanyi ell. Toni, no t'entenc. No estic fet per ser política. Ni estic preparat, ni m'agrada, ni m'imagino sa vida se'n balda. Vull ser lliure. Què passa? Te pareix una benedictura? No, ara m'acabes de posar molt calent. Ei, ara no. Vinga, vinga, després. Ajuda'm a ser paperetes. De treure les que tinguin el meu nom. I te les fiques a les butxaques. Ets una mescla estranya entre Mr. Bean i James Bond. Em poses cardíac, de veritat. Vinga, va, fer dia. Fer dia. Quin cabró. Ostres, jo estic entrecagat i excitat. No ho havia fet mai, de veritat. Si n'enganxen, ens cobrà el pèl. Pensa que som com en Bonnie and Clyde. Ep, això ha estat magnífic. Sí. Avui ha estat un dia preciós, mon pare. Gràcies, eh? No, tots hem passat molt de gust d'estar amb tu. Jo també. Jo he passat molt de gust d'estar amb vosaltres. Quan estic amb vosaltres, tot va bé. Com ha de ser? De fet, sempre estic a gust quan estic entre coses, t'hi reconeix. No, l'únic que fa por és allò que ve de nou, allò que hi ha darrere el cantó. Sí, a mi també me fan por les coses noves. De fet, avui tinc una cita i també me fa por. Què dius ara, una cita? No ho pensava t'oferir tanta gràcia. Fill meu, la Joana Maria sempre tindrà un cortonet aquí de dins, però... m'agrada molt que refacis la teva vida. Així trobes que he d'anar en aquesta cita? Ves? Si no, és d'aquesta opció de quedar-te amb un vell i mirar una sèrie que vulguis. No sona malament. No, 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 no. Si te quedes aquí, és perquè tens por d'anar fins al cantó. M'entens? Sí. Això sí que me sona. Idò, ja saps el que has de fer. Gràcies, mon pare. Me vols dir qualque cosa abans que doni resultat? Encara ets a temps. No sé de què me xerres. Saps que els delictes electorals estan castigats en presó? No m'he de penedir de res, he fet una campanya neta. Pasqual? Sí. D'acord. I el resultat de ses primàries és... No m'ho puc creure. Què ha guanyat? No m'ho puc creure. He guanyat jo per més de 30 vots. Però és que t'he ve de nou. No confiaves en tu? No ho entenc. Enhorabona. Pens que ets el millor candidat per disputar la valdia. Hola, amor. Què fas?
tu vestit d'Elvis? M'estic morint de vergonya, però només diré una cosa. Viva Las Vegas! No. Sí, sí, he comprat dos bitllets per demà anar a Las Vegas. Demà ja? Sí, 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 m'ha encantat això que has fet i no m'he pogut resistir i els he comprat. Però un matrimoni a Las Vegas és una cosa molt seriosa, amor. Toni, em posaves molt calent quan no eres Batla. Encara m'hi posaves quan vas intentar ser Batla i ara que has decidit no ser... T'ho poses encara més. Yeah. Mm. Tu, però no deuen ser bitllets per anar a aquell poble d'Alemanya a veure la teva tia Olivia. Frurenberg? Sí. No, allà ja anirem a celebrar les noces d'argent. Sí, encara m'aguantes. Sí, encara t'aguant. Va, tu, que hem d'anar a fer maletes. Que fort. Vinc a fer una bona pel·li avui. Bé. Ja tenim pla. No havies de fer res, tu. Sí. Queda amb tu. Pep, ese es el tercer y último mensaje que te dejo. Tengo hambre, hemos quedado hace media hora y no estás aquí. Así que voy a pedir un chuletón y una copa de vino y voy a brindar conmigo misma. Porque como creo que no te estás muriendo ni estés sin batería para por lo menos avisarme, pues eso, que te lo voy a decir sin rodeos, Pep. Que te vayas a tomar por saco. Vete a tomar por saco, Pep,